Bona vesprada nit a tots i a totes. Seguint les 8 i 32 minuts del dia 30, comencem el ple ordinari de l'Ajuntament de Castelló de Rugat, que és telemàtic per les circumstàncies en què ens trobem. I abans de passar al primer punt, m'agradaria que tinguérem un xicotet record. Farà 2 mesos vam fer el plenari ordinari en agost i, malauradament, en aquests 2 mesos, 2 persones que havien treballat en nosaltres, Juan Vi, l'arquitecte, i Ivan, el cap de brigada, ja no estan entre nosaltres, ja s'han despedit per última vegada de la vida i crec que se mereixen que tinguem este xicotet d'acord en ell, recordar-los, a la seva família transmetre-li tot el recolzament com ja vam fer en el seu moment de l'Ajuntament, del plenari de l'Ajuntament de Castelló de Rugat, i que ens sentim molt orgullosos d'haver-los tingut en la nostra casa i allà on estiguen, si n'hi ha algun lloc on estar, que estiguen orgullosos del seu treball. I bé, una vegada dit això, i segur que parlo en nom de tots, passem al primer punt de l'ordre del dia, com sempre és aprovació de l'acta de la sessió anterior. Grups polítics, Damián? Sí, una qüestió. Nosaltres, abans de començar en el plenari, voldríem sol·licitar la modificació i inclusió de l'ordre del dia perquè s'inclou la moció per a l'adopció d'un pla de contingència en cas d'un increment sostingut de casos per Covid-19 en Castelló i Rugat, que la vam presentar per registre d'entrada. Avui hem tornat a sol·licitar per registre d'entrada la seva inclusió i en el tràmit d'urgència. I això, i sol·licitem que es voti la seva inclusió. Parle. Preguntat a la secretaria sobre aquest tema, bueno, content. La votació, segons diu el reglament de funcionament, es farà quan s'acaben els assumptes inclosos en l'ordre del dia i abans de passar a tractar el punt de precs i preguntes. Prenem nota i ho tenim en compte que demanarà la votació. Et sembla, Amean? Sí, sí, perfecte. Vale. Molt bé, aclarit esta qüestió. El punt 2, que és la dimissió de... No s'ha votat l'aprovació. No s'ha votat l'aprovació de l'acte. Gràcies, Maria. El grup popular alguna cosa ha fet... Bueno, els grups polítics respecte a l'acte. Aleshores, vots a favor de l'aprovació de l'acte. Mantenim la mà alçada, per favor, fins que la secretaria ens indiqui el contrari. Val, unanimitat. Molt bé. Aleshores, ara ja sí, són els nervis. La dimissió de la tinent d'alcalde, Macarena Copoví. Si vol la Macarena que està així a explicar o dir alguna cosa. Vale, va. A veure, en primer lloc, dir que són per circumstàncies personals, no és per res en contra, o sigui, ningú problema que tenim intern, ni en els meus companys i companyes, ni en el grup polític en general. Això vull que quede clar. I després, pues, agrair als meus companys de l'equip govern anterior, a Paco, a Ricardo i a Héctor, i als del grup actual per tota la feina que hem fet junts, per tots els moments que han passat, per ajudar-me en tot el que no sabia, en el que necessitava,
També agrair a Maria, la secretària, la seva... Esos moments juntes i la feina que hem fet juntes, el que m'ha ensenyat, que això no sé un poc. A tots els treballadors i treballadors de l'Ajuntament, que també he après molt gràcies a ells. Als meus companys de l'oposició, gràcies. També he après gràcies a vosaltres. I sobretot també a tot el poble, a tot el poble en general, gràcies per poder, que poguera estar jo allí on he estat. I, no sé, disculpar-me perquè moltes decisions que les que jo he pres, està clar que a tots els gustos no puc arribar. Però jo sempre ho he fet pensant que seria el millor i això, bueno, sols volia agrair a tots i a totes tots aquests anys que he estat així i això és que ja que si no ens posarem tots ja plorar. I això, ha estat un plaer i si voleu algo, ja sabeu on estic. Molt bé, els grups polítics volen dir algo en este punt? Compromís, PP, compromís... No res, pues despedir-nos de temporalment en este òrgan, no? I agrair tota la feina que estic segur que ha realitzat Macarena en gran esforç. I no res, espero que vagi molt bé i estic segur que continuaràs treballant pel bé del poble allà on estigues, així que no, moltes gràcies per la teva feina. Pepe? Sumar-me un poquet a lo que diu Damián. Tots sabem que ser polític en un poble no és fàcil. No és, sí que és una feina bonica, però no és fàcil. Moltes voltes hem d'aguantar crítiques, com bé tu has dit, no plou mai a gust de tot. Però gràcies per la teva feina. Nosaltres també hem après molt de tu i la veritat que esperem que siga una estrada alta. Juanen? Sí, clar que vull dir-li una cosa. Ja li ho he dit en privat, doncs ara toca dir-li-ho també en públic. Doncs res, mira, que agrair-li tot el treball que ha fet durant aquests 5 anys. Un treball molt ben fet. Era una persona molt agradable, congeniant molt i molt bé en tota la gent del poble. I res, esperem que ara visquis més encara de la vida i de la nova família que tens en Pol. Però res, una forta abraçada. I no podem més que sentir-nos orgullosos des de l'Ajuntament de Castelló de Rugat d'haver tingut una regidora com tu, Macarena, que has cregut en els teus ideals. Sempre s'ha de reconèixer a tota la gent que participa en política que és complicat. I a nivell d'equipar-la, moltes vegades he dit que me sent orgullós d'haver-te tingut de mà dreta i això és injust, perquè segur la meva mà dreta, el meu cap, el meu cor. I un trosset d'això sempre quedarà. I bueno, que no és un comiat de per vida, que Macarena i jo vivim paret en paret, ara peguem una trompa així i es pot escoltar a l'altre costat, i que n'hi ha molta vida després de la política i que la gaudeixes. I gràcies per tot. Gràcies, Macarena. Molt bé, aleshores entenc, senyora secretària, que es dona compte. Vale. I comunique que la persona que seguia en la llista del partit, que era Núria Escrivà Bataller, ha renunciat a ser nomenada regidora i passarà a ser, sol·licitarem a la Junta Electoral Central que nomeni com a regidora Ferran Calabuns Moreno, que és el següent de la llista. Vale. Molt bé. Doncs passem al tercer punt. Vale, Macarena. Jo dir-vos que me'n vaig. Ara sí, gràcies. Adéu. Molt bé. Passem al següent punt. Els punts 3, 4, si li sembla bé als portaveus, els votem conjuntament.
una proposta un poc que sempre ha anat conjunta, i és l'alineació dels terrenys de, tant del polígon com de l'Horta Gran, propietat de l'Ajuntament, que no s'estan fent ús ni estan, vinculats a cap conveni, i com ja fèrem en un ple anterior, proposem la seva alineació per a poder, per si algú està interessat en dur endavant algun projecte. I bé, pel més, els grups polítics ja coneixen esta qüestió perquè l'hem debatida més d'una ocasió. Si volen fer algun comentari, compromís. Bueno, nosaltres també, pues, com ja hem comentat en diverses ocasions, a nosaltres mos costa un poquet haver de votar a favor això, perquè la proposta de l'equip de govern és únicament una relació de terrenys i el preu pel qual va posar-se en venda. I pues, bueno, ens agradaria que s'explicara un poquet prèviament al plenari quin és el motiu pel qual aquests terrenys s'han de posar en venda, quina és la situació concreta d'aquests, quin és l'ús que es li estan donant ara, quina utilitat podrien tindre en un futur. Entonces, pues nosaltres acceptem l'alineació amb un exercici també un poquet de fe ciega de que és el que toca, però que ens agradaria que aquestes coses aclarin, i nosaltres, per tant, pues, acceptem, però ens abstindrem. Molt bé, grup popular. Pues des del grup popular, un poc sumar-nos a el que està dient Compromís. Crec que en l'últim ple que vam fer una alineació ja ho van dir també, que aquestes coses tindrien que fer més pactades. Jo penso que fer una alineació sí que és tirar uns terrenys, però al final públics, ¿vale? Que és una cosa material del nostre poble, que passa a ser líquid, ¿vale? Que al final el que fa és reportar-nos a nosaltres també uns diners que hauríem de saber com han de destinar, per què anem a destinar-los, quina és la necessitat de tindre la venda, un poc el que ha dit Compromís, no? Saber quin és l'objectiu de per què anem a vendre-lo, i si el venem, què anem a fer amb els diners els quals els venem. Que pot ser a sufragar deute o mil coses, no? Però sí que és de veres que és una cosa que jo penso que tindria que anar un poc més raonada antes de tirar-ho i un poc veure-ho com ja ha aprovat, no? No obstant, el Partit Popular votarà a favor, posant-ho entre cometes de que si n'hi ha una altra alineació que es fa ja d'esta manera, sense prèviament tindre una comunicació entre els portaveus, pot ser que ja no la votem a favor. Disculpeu, que ho tenia silenciat. El Partit Socialista, el portaveu, continua jo, expliqui un poc els elements del punt. Esta proposta d'alineació en els últims, si no m'equivoque, els últims 5-8 anys ha vingut de diferents vegades al plenari. La qüestió en si és, com crec que ho hem comentat, el portaveu de Compromís, el portador del PP, Dani, ho ha dit, es deberes de convertir els terrenys en líquid per a poder fer front als diferents deutes que tenim. Aquesta és la finalitat, no? No és necessari, però és cert que, com he comentat a l'inici, són terrenys que no se fa cap ús en aquests moments, i són d'un volumen que nosaltres no li podem traure excessiva utilitat si no és en una inversió molt gran que l'Ajuntament de Castelló no pot fer en aquests moments. Es va votar en la legislatura 11-15, es va votar dos vegades almenys en la legislatura 15-19, i esta és la segona vegada que la votem així. A més, iniciar aquest procés també ens permet obrir-nos a la possibilitat que ja n'hi ha hagut persones interessades a l'Ajuntament en lloc de fer venda, fer lloguer. Pot ser que és una manera més, avui en dia, més fàcil, però seria un pas molt posterior. Evidentment, si s'ingressen, la llei diu, i si no que la secretària en rectifique, que sols pot estar destinat a pagament de deutes o compra d'altres terrenys, o inversions, no és així, Maria? Patrimoni, sí. Sí, patrimoni. No n'hi ha una altra finalitat, i en el seu moment es va plantejar això, si no recorde mal,
d'una manera de fer front als plans d'ajust que en el seu moment es van tindre que adaptar en castellà. Val? Si no n'hi ha contra replicar, passem a votar. El grup Compromís. El grup Popular. Doncs, si us sembla, passem a Boig. Boig a favor. Per favor, manteniu... Això la mà. 1, 2, 3, 4 i 5. 6 a favor. Val? Abstencions. 2, 8. Vale. Són 8, això és 5. Vale. Ja ho tinc clar. Vale. Molt bé. Com he dit al principi, no ho ha dit ara al final, però votaven els dos punts conjuntament, no? S'ha entès? Cap problema? Vale. Aleshores, hem votat el 3 i el 4. Passem al 5, l'ordenança de missatgeria instantània. L'ordenança presentada era un compromís adquirit en l'anterior plenari, que estàvem treballant en ella, i sí que és cert que és un nou servei que es va ficar en marxa en la legislatura passada, que ha tingut un gran èxit. Actualment tenim 1.050 usuaris del WhatsApp de l'Ajuntament i un poc ha vingut a substituir el tradicional bando, més que no podem eliminar lo analògic en les circumstàncies que teníem, i ja Compromís ho va preguntar en l'anterior plenari, de que sols podem fer bando en la meitat del poble, i en el pla d'inversions ens permetirà fer un bando acústic en tot el poble. No estava regular, no deixen de ser criteris un poc que havien establit d'una manera molt, molt automàtica, però era important tindre una regulació pròpia. Ja en el plenari passat o en l'anterior, ara no ho recordo bé, Damià, Compromís va presentar una moció relacionada amb les cerimònies religioses, i el que es presenta avui és una ordenança ben senzilla, que el seu plantejament és que qualsevol associació, veí, veïna, pot accedir al servei, podrà demanar-ho en un registre detallant què és el que vol ficar, serà absolutament gratuït i estaran exempts d'aquest bàndol tot allò que estigui relacionat amb publicitat comercial o que tinga una vessant d'interès econòmic, exceptuant si és per una causa social solidària. Estos són a grans trets la proposta que duguem al plenari. Així, si vos sembla, els portaveus, el grup Compromís. Sí, com estava comentant Antonio, en l'anterior plenari vam aprovar per unanimitat la proposta de Compromís per a informar o per a l'elaboració d'un protocol que permet a les famílies d'un difunt emetre notes micrològiques i que era una qüestió que amplament considerem demandada en el nostre poble. I entenem que aquesta ordenança és fruit d'aquell acord que per unanimitat vam adoptar i que pensem que va permetre i possibilitar aquesta qüestió, i per tant pues nosaltres votarem a favor i agraïm també la tasca realitzada per part de l'equip de govern i la celeritat en presentar-la per a aquest plenari. Molt bé. Grup Popular? Vale. Aleshores, passem a votació. Vots a favor? Mantenim les mans, però sembla que és fàcil de comptar, no, Maria? Unanimitat. Vale. Vale. Passem al següent punt, el punt 6, la moció del Dia Internacional per l'eliminació de la violència contra les dones. En aquest cas, la moció estarà explicada per la regidora d'Igualtat, Vicenta Bosca. Bona vesprada a tots. Aquest any, especialment difícil per l'impacte de la Covid-19, que l'impacte de la Covid-19 està tenint entre nosaltres, reiterem el propòsit de fer de Castelló de Rugat un poble lliure de violència de gènere. És per això que des de l'Ajuntament que du a terme un treball en aquest tema que va des del normatiu amb la redacció d'un pla d'igualtat i lluita contra la violència de gènere
d'àmbit local, el comunitari amb accions de promoció de les mesures d'igualtat entre dones i homes, accions de sensibilització de la lluita amb l'alumnat dels centres educatius del nostre poble i, per damunt de tot, mantenint els nostres recursos municipals en matèria d'atenció a les dones en situació de vulnerabilitat on es necessiten suport a través de serveis socials municipals. Els grups polítics amb representació municipal a l'Ajuntament de Castelló de Rugat, en nom i representació d'aquest, l'empar del que preveu la llei 8/2010 de la Generalitat del 23 de juny del règim local de la Comunitat Valenciana i de conformitat amb el Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, pel qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, presentat la següent moció de resolució de la moció en què es manifesta, com cada any, el recompte de dones assassinades i de menors és insuportable. Enguany, amb xifres que van des de les 50 a les 80 dones, segons els criteris utilitzats, des de la parella o també aquells que no eren parella o diversos vincles familiars, com per exemple mares o en prostitució, i de 9 menors, a més dels assassinats que estan encara en investigació. Aquestes morts són la màxima representació de la violència masclista, que sometent les dones a tots els àmbits de la seva vida representen una greu i sistemàtica vulneració dels drets humans, a més de la meitat de la població en la nostra societat. Aquestes violències tenen el seu origen i nucli en la pervivència d'un sistema patriarcal present a totes les estructures de la societat, que assumeix com a natural la desigualtat, organitza la societat classificant jeràrquicament les tasques, considera les tasques de cuidar responsabilitat de les dones, mentre cosifica el seu cos i consolida pautes culturals que transmeten i reprodueixen comportaments discriminatoris i sexistes. És per això que aquest Ajuntament manifesta un sentit i dolorós record a la memòria de totes les dones assassinades per violència de gènere i farà un acte públic en senyal d'homenatge i reconeixement com a visibilització de la seva identitat, al mateix temps que expressa el seu rebuig a totes les manifestacions d'aquesta violència. Manifesta el seu compromís amb les víctimes i declara tolerància zero amb els maltractadors. Insta al govern de l'Estat que desenvolupi la legislació necessària per a incloure com a violència masclista totes les violències contra les dones, reconegudes en el Conveni d'Istanbul. Exigir al govern de l'Estat el desenvolupament dels pressupostos generals de l'Estat amb perspectiva de gènere, com a principi per a fer efectiva la legislació i la normativa. Declara el seu compromís de fer de la prevenció contra la violència masclista i la desigualtat una política prioritària i transversal que impregne totes les polítiques desenvolupades a través de les seues regidories. Les accions municipals han de tindre un caràcter pedagògic i transformador i tindre-les en compte a l'hora de planificar les accions de totes les regidories, la qual cosa s'ha de fer sempre amb perspectiva de gènere, tenint presents com cada decisió incideix de manera específica en la vida de la ciutadania i que en la pràctica no sigui motiu de discriminació de les dones. Insta al Consell de la Generalitat perquè es dirigisca al Congrés per exigir que s'accelere l'aplicació, els treballs de seguiment i d'avaluació sobre els desenvolupaments del pacte d'Estat per part de la Comissió Permanent no legislativa en el Congrés. Es compromet a facilitar a través dels mitjans públics dels quals disposa tot tipus de campanyes dirigides a la prevenció, orientació i consideració de les desigualtats entre dones i homes i de la violència masclista. I en tant que l'entitat subvencionadora del nostre Ajuntament es compromet a no subvencionar actes en els quals l'entitat organitzadora utilitza el cos de les dones de manera sexista com a reclam publicitari. Instem a la Conselleria de Justícia, al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial que intensifiquen les tasques de formació dels membres de la
judicatura i que revisen els protocols d'actuació. Declarem el nostre terme municipal espai contra el tràfic de persones. I per això, des de les nostres competències, desenvoluparem companyies per a que aquesta greu violació dels drets humans desaparega. Promocionarem ajuda de les dones objecte del tràfic i farem campanyes de consideració per a visualitzar aquesta injustícia. Ens comprometem a donar formació al funcionariat local, des de la policia al treball social, per a poder actuar correctament. És absolutament necessari l'ensenyament afectiu sexual des del sistema educatiu. És per això que instem al Govern d'Espanya a incloure l'ensenyament afectiu sexual des del sistema educatiu que siga coeducador. Es donarà trasllat aquest acord a les associacions del poble, així com es farà difusió en tots els mitjans municipals de comunicació. Una vegada explicada la moció, grups polítics, compromís, comencem. Bueno, pues un record especial a les 38 dones que han estat assassinades en el que va de any per violència de gènere, després també de confirmar per part d'Igualtat de l'últim cas en Sabadell. 38 dones en este any atípic per la Covid-19, però que també ha afectat en tota aquesta qüestió, perquè sobretot en el confinament es va obligar a conviure a moltes dones en el seu maltractador, sense que pogueren eixir de casa, i és una qüestió que penso que també l'Ajuntament com a administració local ha de tindre en compte també per a l'elaboració de protocols per a saber actuar en aquest tipus de situacions. I la veritat és que aquesta xacra a la que ens hem d'enfrontar cada dia de l'any, no únicament el dia 25 de novembre, ha de comptar també amb els recursos materials, personals, polítics, per treballar en el camí de la igualtat, per la prevenció i l'atenció jurídica, social i psicològica de la víctima de violència masclista. Jo penso que és necessari que des d'aquest Ajuntament seguim el camí de dissenyar estratègies d'actuació i elaborar els pressupostos, igual que totes les decisions en perspectiva clarament de gènere. I, bueno, en definitiva, des de Compromís com a partit fermament feminista i compromès amb la igualtat, votarem a favor de la moció. Partit Popular. Bueno, pues com cada any venim a presentar aquesta moció per eliminar la violència contra les dones. Una moció que ve a reivindicar la necessitat que tenim de respectar-nos i de buscar una igualtat que mai haguera tingut que perdre's. El acabar amb aquesta desigualtat està en la mà de tots. Les dones no sols es mereixen el respecte, sinó que tenen el dret de ser respectades. És per això que cadascú de nosaltres tenim l'obligació de lluitar perquè aquestes agressions paren el més pront possible. I que mocions com aquesta no facin falta mai més. La violència mai podrà ser justificada per a res ni per a ningú. Molt bé. Si vos sembla, passem a votació de la moció. Val? Vaig a favor. Sí, Vicenta. No, res. Simplement volia dir que el 25 de novembre que serà, este any no podrem fer actes en l'escola i en l'institut conjuntament. Algo organitzarem. I dir que aquesta moció, una vegada aprovada en aquest ple, estarà a l'abast de tot el veïnat a la pàgina web de l'Ajuntament i que la farem arribar a través de les xarxes socials a tota la població. Molt bé, em sembla, ara sí, passem a votació. Molt bé, vaig a favor. Per unanimitat del plenari. Molt bé. Molt bé, passem en el següent punt. Ja estem en les activitats de control. Donar compte de la resolució d'alcaldia de designació de tinents d'alcalde. En este cas, en este mateix plenari, hem vist que l'anterior tinent
primera tinent d'alcalde, ha presentat la dimissió, per tant, se reorganitza les tinences d'alcalde i, en aquest cas, Juan M. Benament passaria a ser el primer tinent d'alcalde, Vicenta Bosca la segon tinent d'alcalde i Tamara Salmerón la tercera tinent d'alcalde. Este punt és donació de comptes. No sé si els grups polítics volen participar, dir alguna cosa, honestament, en este punt. Val. Aleshores, passem al següent, que és també té que veure en el punt anterior, que és la reestructuració de les delegacions per interès que té l'Ajuntament. I estic segur que parle per tots els membres de que aquesta transició sigui el més ràpida possible i aleshores hem fet una proposta de reorganització de les diferents delegacions. Si li sembla a la senyora secretària, les dius, les delegacions? Sí. Vale. Bueno, en les dues resolucions que em dona el Consell es revoca les resolucions anteriors de nominament i d'atorgament de delegacions i després es concedeixen les noves. Les delegacions són les genèriques. El primer tinent d'alcalde, Juan Enrique Benavent, Agricultura, Canvi Climàtic i Urbanisme. La segona tinent d'alcalde, Vicenta Bosca, Serveis Socials, Igualtat, Educació, Festes, Personal i Gent Gran. La tercera tinent d'alcalde, Tamara Salmerón, Cultura, Manteniment i Serveis Municipals. Molt bé. Els grups polítics volen fer algun comentari, alguna qüestió al voltant d'aquesta reorganització per la portada de Compromís? No, res, jo volia fer una reflexió, ja que una de les qüestions que estem patint és el tema de la Covid-19 i és una de les qüestions més importants que ens hem enfrontat. Jo em falta... Damián. A tot el món li passa que no escolta Damián? No, però ni està, s'ha quedat aquest. Anem a donar-li uns segons perquè si pot ser la reconnecte. M'escolteu? M'escolteu? Ara sí, Damián. Hem arribat a escoltar que parlaves de la importància del tema de la Covid-19, no? Sí. Estava fent una reflexió sobre la importància que està tenint la Covid-19 i sobre les polítiques de prevenció i de salut. I simplement pues, una reflexió que també a tindre en compte per si per part d'alcaldia se valorara, que estaria bé que algun regidor s'encarregara de la delegació de salut. I és una reflexió, bueno, una proposta que deixa damunt la taula perquè des de les entitats locals se pot treballar molt per la prevenció i la salut i pense que ara en esta època que ens ha tocat viure i en esta legislatura que estem vivint, pense que seria fonamental, simplement això. Molt bé. Grup Popular? Alguna qüestió? Vale. Prenc nota de la proposta de portaveu del grup Compromís i, evidentment, n'hi haurà una posterior resolució pel que fa als assumptes que tractaran quan s'incorpora el nou regidor i ahir veurem un poc la foto final, no?, d'aquesta nova reestructuració. Bé, entenc que, com és donar compte, no passem al següent punt, si no n'hi ha més. I el següent punt és donar compte de la correspondència, és a dir, del registre d'entrada i eixida de l'Ajuntament, grups polítics. Vale? Compromís no, Partit Popular tampoc, de les resolucions d'alcaldia, grups polítics, no, Grup Popular tampoc. I en aquest punt, seguint les instruccions de secretaria, és quan debatiríem la incorporació de la moció de Compromís. M'agradaria que antes de
de l'element de quin tipus de discussió tenim que fer respecte a l'emergència. Es té que votar l'urgència de l'assumpte per a que s'inclogui en l'ordre del dia de la sessió. Discussió cap és considerar si és urgent o no i votar-se. Sense entrar a debatir el fondo de la qüestió. El assumpte, no. Una vegada es voti l'urgència, ja comencem a tractar el punt. Val? Doncs, com és... No sé, Maria, exactament, ara debatim sobre l'urgència? Sense... Sí, anem a veure. Si també em vol explicar, resumir, casoles, de quin és el tema de la moció, ho explica, jo puc donar el títol i que comente... L'urgència, el motiu d'urgència. L'urgència. A passa a votació directament després de presentar-ho, Damián? Es passa a votació l'urgència. Vale, vale. Vale? Però no tinguem opció de parlar després de Damián? Sí. Una vegada s'aprovi l'urgència, ja jo us diré, passa a incloure com a punt número 11 de l'ordre del dia. Si s'aprova l'urgència. Si s'aprova l'urgència. I ja ahir... La pregunta és si debatim l'urgència. Això vol dir... Aquesta és la pregunta. Ah, bueno, això, si voleu... O sigui, si després de Damián puc parlar jo antes de votar l'urgència. Efectivament. I jo i el portaveu. Tots els portaveus, sí. Vale, i això era la pregunta. Gràcies, Dani. Vale, vale. M'he enrotllat. Vale. Damián. Bueno, per explicar un poquet l'urgència, encara que pense que està bastant acreditada. Avui mateix, ara mateix, s'acaben de publicar les dades de la Conselleria de Sanitat i com a dada en tota la comunitat autònoma s'han acreditat 1.517 nous positius i 9 morts en tota la comunitat. L'urgència d'aquesta moció pense que és evident, va relacionada amb l'actual situació epidemiològica, l'ascens escalat de contagis, l'adopció de mesures per part de l'administració estatal el dia 25 d'octubre es va declarar l'estat d'alarma, el dia 24 d'octubre la Generalitat Valenciana va decretar el toque de queda i nosaltres el dia 26 d'octubre... Te vas... Ens ha tornat a passar a tot. M'escolteu? Ara? Ara sí. Però la connexió va bé. Val. Simplement estava comentant que el dia 24 la Generalitat Valenciana va adoptar el toque de queda, el dia 25 el govern estatal va adoptar l'estat d'alarma i el dia 26 nosaltres vam presentar esta moció que el que pretén és previndre en un escenari que esperem que no arribi mai, però un escenari d'augment de contagis en el nostre poble, estar preparats per a qualsevol escenari i poder adoptar mesures ràpidament i que tots les tinguem clares. Llavors hem presentat aquesta moció per protegir els nostres veïns i veïnes i pensem que el moment de debatre-la és ara i no d'ací un mes o dos mesos quan podria ser massa tard. Molt bé. Grup Popular? Bueno, pues nosaltres, després d'analitzar la moció que porta avui el grup Compromís i contrastar amb altres localitats, vale, que ja han tingut algun problema, creiem que el tindre un pla de contingència clar per a prendre mesures el més ràpid possible i efectiu no està de més. Aquesta, degudament plantejada, pot transmetre als nostres veïns la certesa que els seus representants sabran en tot moment com actuar i quines seran les mesures que anem a prendre. Vale? És per això que votarem a favor de la inclusió de la posada a debat del mateix. Molt bé. Sí? Sí que mute? No. Estava del grup socialista. Em sentiu? Sí. Sí. A veure, ens sorprèn que s'hagi presentat aquesta moció en aquests moments, perquè des del dia 11 de març des de l'equip de govern està fent unes accions que, com bé sabeu, de primer moment són unes accions que estan refendades per Conselleria i per
sanitat pública. Per tant, no, no creguem la, la prioritat ara de, vostre, de portar aquest punt al plenari. Va votar en contra. Grup Compromís? Bueno, a mi em sembla molt bé que estigui adoptant mesures i que estigui treballant. És el mínim que s'espera d'un ajuntament en esta situació. El que no entenc és que no voleu ni tan sols discutir ni debatre les mocions. O sigui, les propostes és que, de fet, em semblaria fins i tot un poc antidemocràtic bloquejar i que avui no se, i que avui no se, se debatera esta moció. Vosaltres sabreu, però jo espere que no passi res, perquè, perquè en cas que passara espere que demanareu disculpes al poble per no haver adoptat mesures quan, quan tocava, perquè al fi i al cap això jo us recordo que és un pla de contingent de casos que esperem que no s'hagi aprovat, però és que és una qüestió que se té que tindre per si de cas passa i de bloquejar en el següent plenari em pareix molt greu. Jo ja vos dic, espero que si voteu en contra que no passi res a repetir no haver adoptat les mesures quan, quan tocava. Grup Popular vol dir alguna cosa i després el Grup Socialista. Des del Grup Popular també pensem que no entenem per què no pot entrar a debat aquesta moció. ¿Vale? Des de, anem a veure, jo estic segur que Salut Pública tindrà molt clar les actuacions que té que fer, però no estem parlant de que entre Salut Pública a fer les actuacions, sinó de nosaltres actuar antes de que Salut Pública tinga que intervindre en aquestes actuacions. O sigui, si estem parlant un punt preliminar antes de que Salut Pública tinga que intervindre. ¿Vale? Sí que és de veres que també, al principi, en la primera intervenció que ha fet en aquest punt, ho he exposat, que per mi, personalment, pense que seria pels veïns un, com si diguem, una xicoteta guia per saber, en cas de que les coses anaren a més, quines serien algunes de les actuacions que anirem a prendre. Aquestes actuacions estan prenent-se en tots els pobles que estan siguent afectats i ens vindria molt bé que el poble ja sapiera més o menys quines són les actuacions que prendríem en cas de... ¿vale? A més, el Partit Popular tenia pensat esmenar la mateixa i introduir algun punt més de millora, que crec que no seria de més. Estem debatint l'urgència d'incloure el punt test en el plenari, no un pla de contingència. Vull dir, un pla de contingència és molt més de lo que algun compromís acaba de presentar. Vull dir, tinguem, hi ha molt més accions a fer de lo que el grup compromís ha presentat. Jo no dic que no a un pla de contingència, dic que no a l'urgència, perquè un pla de contingència es tindrà que parlar antes de portar un plenari entre els tres grups polítics, entre el compromís, el PP i el Partit Socialista. M'alegra que... Conforme hem fet nosaltres des del primer moment, des del dia 11 de març, que va entrar, des que està així la Covid, 11 de març, totes les accions que el govern socialista de Castelló ha pres als sabús sabedors des del primer moment, el que s'ha fet i el que anem a fer, ho ha sabut des del primer moment. I totes les accions que van en el pla de contingència han estat adoptades ja anteriorment pel grup socialista. Vull dir, no estic dient jo que no al pla de contingència, clar que sí. El que estic dient jo és que parlar-ho, consensuar-ho entre les tres forces polítiques i portar-ho endavant, això que estic dient jo. Però ara, en aquest moment, no. Vull dir, ara este mes que ve, suposo que ens posarem en contacte per parlar de pressupostos i és una taula ideal de negociació per aportar-ho. Però totes les accions que porta el pla de contingència s'han pres des de l'Ajuntament ja, si no totes, la gran majoria. Era això, no estem en contra del pla de contingència, sinó de l'urgència de votar-se ara. Sí que m'agradaria que es parlara entre els tres grups polítics, que es farà un pla de contingència de més molla. És simplement el que he dit.
i el que les mesures que pren l'Ajuntament que s'han recolzat legalment per Conselleria o per Salut Pública. Simplement he dit això. No ha dit que estem en contra d'un pla de contingència, com ha dit això. En principi es pregunta, repregunta. Com està viu el debat, podem fer una altra ronda, però no m'ho passem, que mos coneguem, que després tots volen tindre l'última paraula. Anem a anar tancant i esta seria l'última intervenció de cadascú, si vos sembla bé. Val? Excepcional. No vol dir que anem a fer tres rondes sempre. Bueno, a mi és... Te dono la paraula, Damián, sí. Antes que te l'agarre, te la dono. Molt bé. Me se talla. Escolteu? Ara sí. Bueno, els arguments me pareixen tots absolutament poc justificats. No sé què tenen que veure els pressupostos en l'adopció de mesures preventives perquè s'adopten mesures per si en el poble n'hi ha un increment de contagis. És que no sé per què no se vol debatre d'això. És que si el que estem plantejant és l'urgència, si no s'adopta ara, expliqueu-me quan se té que adoptar. És que el que està proposant així el Partit Socialista és que no se debaten mesures preventives en cas d'un augment de contagis. Si la setmana que venia un augment de contagis en este poble i vosaltres, avui així, votem en contra, jo... Perdem. De poder amagar el cap baix de terra com si fos un avestruç. Em pareix, ja vos dic, que sincerament antidemocràtic el fet de ni tan sols debatre el pla de contingència. Nosaltres estem oberts a que este pla de contingència s'amplie, s'augmente. De fet, així se vos va traslladar a tots els grups polítics el dia 26 d'octubre, que us ho va enviar per WhatsApp, i no vau contestar. Per tant, em sorprèn que se diga que això ho hem de treballar entre els tres i tal. Tornem, sí. Damián? M'escolteu? Ara sí. Va ser un oferiment de poder parlar o fins i tot de quedar i el que per últim ja més greu em pareix és que se diga que això no surt gent de patreu ara. És a dir, el dia 24 d'octubre la Generalitat Valenciana decreta un toc de queda i el dia 26 nosaltres presentem esta moció per en cas de que si passa alguna cosa s'adopten mesures i així el Partit Socialista m'està dient que no és necessari debatre-ho. Si no és ara el moment urgent, que m'explica a mi algú quan va ser el moment urgent de debatre això. Vamos, me pareix d'una gravetat extrema i més extrema encara me pareix relacionar això amb una negociació dels pressupostos. Però quina negociació dels pressupostos n'hi ha si n'hi ha vides de veïns i veïnes per davant? Me pareix increïble. Grup Popular i després Grup Socialista. I passem a votació. A veure, des del Grup Popular, reconèixer, sí que és de veres, que la moció no ha sigut entregada, a lo millor, en el plaç que hauria hagut de ser per introduir-se, per això estem votant l'urgència, a lo millor s'hauria pogut presentar un poc antes, però també és de veres, com diu Damián, que la situació dels pobles veïns i, bueno, de la València en concret, està complicant-se molt en les últimes setmanes, dies. Jo, personalment, en el dia d'avui m'ha posat en contacte en companys de partit d'altres pobles, que jo sabia que ho tenien complicat i els ha dit com us ha anat, com ha anat, quines mesures heu pres, per què les heu pres... Conseguirem, m'ha intentat documentar-me un poc i sí que és de veres que m'han dit que és necessari el que hi hagi un pla d'actuació, sobretot perquè la gent tinga clara que nosaltres estem preparats. I que tinguem algo factible o tàctil com a que ja estem preparats per això. I el que no siga urgent, jo penso que esperar dos mesos al pròxim ple a votar este punt, un poquet agarret està, perquè un ple extraordinari és evident que no anem a fer per votar este punt. Jo en reitero i penso que hauríem de passar-lo a debatre. Portaveu del Partit Socialista. O sí, fer un ple extraordinari aposta per aquest punt, per què no? A veure, per què no? Per exemple, si una cosa que hem de consensuar entre els tres partits polítics i la Comissió de Sanitat de l'ARC, que també tindrà alguna cosa a dir. Vull dir, és que has dit coses que jo no ha dit.
Vull dir, que jo no he dit. Tu has fet una reflexió de voltes de coses que jo no he dit. Vull dir, jo en cap moment he dit que no estiguin que prendre mesures si passa alguna cosa, si n'hi ha més infectat. Això no ho he dit jo. Jo dic que les mesures, clar que prendrem mesures. Encara que no estigui el pla de contingència aprovat, clar que les prendrem. Les han pres hasta ara, no anem a prendre-les després. Això que... Pues va la connexió. Ho ha dit tu, jo no ho he dit en este tema. I vosaltres sabreu exactament com l'han fet. Vull dir que heu sigut els primers en saber-ho. Heu sigut els primers en saber-ho. Vull dir que és que el que està dient no és de veres. Vull dir, si tinc que prendre decisions l'equip de govern, demà les prendrem, com està ara. Com està ara. Vull dir, però claro, jo no dic no a un pla de contingència, clar que dic que sí, però un pla de contingència més elaborat i parlat entre les tres forces polítiques i la Comissió de Sanitat de l'ARC. Això és el que dic. Ja està. I si n'hi ha que... el pressupost ho he dit jo que segurament, possiblement, este mes monetitzarem per parlar de pressupostos, dic jo, doncs en la mateixa taula de negociació podem parlar també això. Simplement he dit això. I si n'hi ha que fer un ple extraordinari per debatre aquest punt, pues, es fa i s'aprova el pla de contingència. Només dic això. Només dic això. No el que tu estàs dient, Damià. Molt bé, doncs tancat el torn de preguntes, un aclariment antes de passar a votació. N'hi ha algun resultat a la senyora secretària? N'hi ha algun resultat d'esta votació possible, que sí o que no, que puga ser considerat il·legal, antidemocràtic o anticonstitucional? O és legal votar que sí i votar que no? Hòstia! Home, perquè l'acusació que s'ha fet així, perquè no estàvem discutint sobre el Covid, estàvem discutint sobre l'emergència. L'acusació que s'ha fet així és que a un grup, si és antidemocràtic, per votar el que vota. Dir-li a un grup polític que en lo que vote, si demà passa algo, que es faci responsable, en el 3 de novembre en Estats Units n'hi ha una persona que ho diu i pense que no estaràs identificat en ell de ninguna de les maneres. En el Congrés dels Diputats també n'hi ha grups que diuen això, que si no es prenen les mesures que ells diuen tindran que fer-se càrrec si passa alguna cosa. També crec que estàs molt lluny d'aquestes posicions com per a dir, i estic parlant sols de l'urgència. Per tant, passem a votar. Vaig a favor. Mantenint les mans. 4 vots a favor. Vaig en contra. 4 en contra. Una segona votació, Antonio. Vale. Però en debat o sense debat? No, sense debat. Ah, però mal. En part, este que torna a votar i, si no, el vol de qualitat de l'alcalde. Vol de qualitat de l'alcalde. Vots a favor? A favor, sí. 4 a favor. 4 a favor. Vots en contra? 4 en contra. Empat. Continuem l'empat. Molt bé. Passem a prec si... El govern de l'alcalde, Antonio. Sí, dona la majoria a l'urgència des de punt. Passem a prec si preguntes. Grup Compromís. No. Apunteu-me, però jo simplement... Jo no he dit en ningú moment. M'escolteu? Ara sí, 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 sí. Jo no he dit en ningú moment de les mesures que jo diga. Jo dic que debatem, tinguem la possibilitat de mesures, que és una altra qüestió molt, molt diferent. És a dir, perquè s'ha impedit és altres mesures i democràticament és així perquè no s'ha deixat de fer una qüestió. És a dir, impedir
que ni tan sols es parle, a mi em sembla un acte antidemocràtic. I passo a les preguntes. La primera d'elles és donada a l'actual... Damián? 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 Ara sí. Estava consultant si, donada l'actual situació epidemiològica, està valorant l'Ajuntament adaptar la celebració de la cavalcada de Reis per mantenir la il·lusió dels més xicotets amb les garanties i seguretat front a la Covid, o per contra està valorant cancel·lar-la. Molt bé, la regidora de Cultura, que és l'encarregada d'aquesta àrea. Sí, no, doncs ja ens vam reunir farà un mes, que ens vam reunir, bueno, ens vam reunir diverses voltes, per a mirar, de tal d'adaptar el que és la cabalgata, no es podrà fer com s'ha fet els darrers anys, és impossible. Entonces, nosaltres el que hem pensat és fer un circuit, que anirem, vegem segur la gent que s'apunta, i la veritat és que han pres moltes mesures i mirarem a veure de que sigui el millor per a tots. Més que res, perquè sí que tinguin la seva il·lusió, perquè si no farem la cabalgata, pues seria un poc desil·lusionant per a ells. I estos Nadals, que ja serà prou diferent a tots els altres anys, que no tindran moltes coses. Però jo trobo que la forma que hem decidit és la que millor podem fer per adaptar la cabalgata a totes les xiques, per tal que arribi. Nosaltres hem pensat de fer un recorregut i com enguany tinguem els festers dels dos anys, doncs esperem que puguem fer-ho. Jo he parlat també amb la banda de música per a veure si podem fer grups més reduïts i tal de que cada grup pugui acompanyar a un dels reis i que pugui passar per les cases. Però si voleu ja vos ho indicaré específicament com anem a fer-ho, perquè sapigueu totes les mesures que anem a dur a terme. D'acord? Si voleu, aquestes setmanes vos faig arribar tots els protocols que volem dur a terme i així perquè estigueu informats de tot. D'acord? Molt bé. La següent consulta és que en el camp de futbol, al pas de la carretera de Salem, té un mur que està absolutament destruït des de fa molt de temps. I la meva pregunta és per a quan està prevista la seva reparació, perquè porta molt de temps en aquest estat. Nosaltres ja ens hem ficat en contacte amb una empresa per a que ho pugui realitzar. Està valorant un poc quina seria l'actuació més adequada, perquè no és sols que hagi caigut el mur, sinó que el mur ha caigut per un problema de drenatge. Este és el motiu, si tornarem a alçar el mur tal qual estava i anem a intentar fer-ho abans que finalitzi l'any. Això és un terme molt llarg, esperem que en novembre ja estigui, però per a fi, no pillar-nos els dits, sí que farem l'actuació el més pront i ja una empresa té encomanada aquest projecte. I per últim, bueno, des de Compromís hem traslladat a l'equip de govern en moltes ocasions que el virus, el Covid, no hi ha evidència científica que demostri que se trasllada per l'aire, sinó que es contagia entre persones i, per tant, la neteja viària per a que sigui efectiva front al virus, considerem que s'ha de pulveritzar a motxilles, concretament en elements conservants, faroles, etcètera. No? De res, pensem que serveix pulveritzar-ho, i així també ho acredita la científica, pulveritzar amb lejia cotxes, façanes i hasta arbres. Però almenys, i això és pel que preguem, que si va a continuar fent-se, doncs preguem que realitzi hores adequades quan no hi ha activitat al carrer. Perquè les últimes vegades s'han realitzat en horari, quan hi havia gent pel matí, sobre les 10, quan pensem que pot ocasionar moltes molèsties als veïns.
Disculpeu, és que pensava que tenia la regidora ja actual de manteniment i serveis municipals. M'ha demanat la paraula. Vol respondre ella, Tamara? Sí, vols dir tu alguna cosa? Jo sé com ha estat ajudant aquestes últimes setmanes ja a pagar-me ja el fill. Sí, sí, pots comentar-ho. Si vols... si... Volies, Rosana? No, comenta tu, que estàs més. Vale. Normalment nosaltres tenim l'horari a les 6 del matí. Que és una hora en la que sol haver... es fa dues sessions de desinfecció, una en els espais educatius i una altra en els carrers, en dies diferents, estic parlant, i normalment és a les 6 del matí. Clar, no dic jo que no, a les 10 no hagin estat en algun lloc. Suposo que respondria en un moment puntual que haguera passat alguna cosa, de totes maneres... Sí que arrepleguem aquest prec perquè és correcte, vull dir, hem d'evitar que siguin a aquestes hores. Respecte al tipus de pulverització, és prou generalitzat l'ús de les cubes i sí que, si heu vist el sistema en el que fem actualment, n'hi ha una part que es fa en la cuba i una altra en un tipus de motxilla que acompanya sempre a la cuba. Però sí que és cert que el tema dels horaris ho hem de tindre molt en compte, sí. Gràcies per comentar-ho, perquè creia... Nosaltres normalment l'horari és a les 6 del matí. M'escolteu? Que el fet de que siga xalisa no significa que siga efectiu, perquè com ja te vaig informar també en el seu moment... mitjançant cubes, perquè en aquestes cubes m'escolteu? M'escolteu? Damián, tenim sèries dificultats. Te quedes enganxat. Ara sí, crec Hola? Que sí. Pues passem a altra persona. A veure, però vols completar les preguntes? Voleu, i intenté ara arreglar-ho. Vale. Altra persona eres tu, Dani. S'entén que eres tu. Vale, jo en primer lloc vull comunicar als veïns, bueno, que esta setmana vam fer un escrit, esta setmana passada no l'altre, un escrit de la dotació per estudiar la dotació dels espais públics de filtres EPA, que estem intentant dotar els espais públics, i que esta setmana, degut a que no hem pogut debatre ara el punt, sol·licitarem a l'Ajuntament de Castelló Rugat que es convoquen setmanalment juntes de portaveus de forma telemàtica en el que s'aporten les dates facilitades per a salut pública i els seus i al seu defecte aquelles que puguen derivar de mitjos municipals. Dic una reunió amb els portaveus per intentar, entre tots els grups polítics, intentar sempre fer el millor possible per als veïns. ¿Vale? I un altre punt que serà elaborar un estudi pressupostari en els terminis de 2 setmanes, a partir de que entreguem el registre, per la contractació de l'anàlisi d'aigües residuals. D'aquesta forma, en cas de localitzar un increment d'escassos, poder fer ús d'aquesta ferramenta que ens aportaria dades fonamentals per al control i aplicació de mesures. ¿Vale? En aquesta última, el que farien seria fer un estudi pressupostari per a veure la viabilitat d'aplicar aquest tipus d'anàlisi que en molts pobles ja està funcionant i que esperem que en Castelló siga viable i també puguem gastar. En segon lloc... És un canvi de tema? Vols que el respongui això? Sí, si vols respondre. Vale. Pel que fa a la situació de donar explicacions setmanalment, em sembla bé. M'agradaria que, i sé que Dani tu ho faràs, que sàpiga la gent que estem en un contacte continuat i la informació que es té respecte al canvi de dates procure sempre abans de que la població ho sàpiga parlar-lo en els portaveus i realment crec que és un bon funcionament i des de que s'ha iniciat el Covid hem anat funcionant així i és una bona proposta. Respecte a l'anàlisi d'aigües residuals, és una ferramenta
perquè has comentat, Dani, quan sorgeixen casos, pues, és una ferramenta útil, és més ferramenta preventiva. El permet veure abans de que n'hi hagi un incremental si n'hi ha acumulat Covid en les àvies residuals. No sempre és indicador d'un augment de casos, més que parega estrany, però sí, és un element que podem estudiar econòmicament i veure. Jo tant anem a veure. Sí que és de veres que el de les reunions, com tu bé dius, sempre hem estat, per lo menos, sempre que ha passat alguna cosa, hem tingut algun contagiat més o alguna cosa, ens ho heu comunicat, però creiem que els pobles veïns està complicant-se molt la cosa. És evident que Déu no vulga, però que pronte, a lo millor, ens tocarà a nosaltres, per desgràcia. I per això m'agradaria més, setmanalment, un poquet, ja no que veguérem les dates, sinó que avaluàrem si la possibilitat de posar algun tipus de mesura, entre elles, com ja he dit, estem estudiant la dotació de posar filtros EPA en espais tancats per evitar contagis per micropartícules. I ara, com tu bé has dit, de forma preventiva, estudiar les aigües residuals per poder previndre un contagi major. ¿Vale? I jo, sense més, si vulgueu, passo un altre punt. ¿Vale? Hem vist que tenim obert un expedient derivat d'una subvenció del PEPOS on ens informen que tenim que tornar el 70% de la mateixa, que es van adelantar el 2017, per import de 69.801 euros, els quals li hem afegit uns interessos de 6.855 euros. Per a ser més concret, la subvenció era de la connexió de la plaça del Palau amb el camí de l'Ermita i ens agradaria que ens explicaren per què no hem realitzat l'obra i, en cas de tenir una resposta, per què no hem realitzat ningú tipus d'al·legació per poder conservar la mateixa. Perquè veient l'expedient, veient que no hi ha hagut ningú tipus d'al·legació. Sí, sí. L'expedient al que fa referència el portaveu del grup popular, és cert, ens ha arribat una comunicació. Quan nosaltres iniciarem el projecte de reforma de tota la zona del Palau per a ficar-la en valor, iniciarem les primeres obres, van ser reorganitzar la part arqueològica i les següents va ser la connexió a l'ermita. Durant aquest procés ens van trobar, durant l'obra es va obrir un espai on hi havia un cos humà i, per tant, vam informar a l'Institut Forense i van determinar que eren les restes d'una persona de finals del segle XVI o mitjans del XVI, no ho recordo. I, per tant, Patrimoni tindria que dictaminar la continuïtat o la manera adequada de continuar en les obres. Nosaltres així no ho vam presentar perquè no podíem fer una altra cosa, teníem que detindre les obres davant d'esta circumstància i Patrimoni no es va manifestar, no ens va fer arribar, nosaltres li vam fer arribar tota la informació necessària i no ha arribat a donar-nos una resposta tancada. Per complir en la subvenció nosaltres informarem, sí que vam anar informant a Diputació d'esta circumstància. I Diputació ens va donar pròlogues fins que Patrimoni resolguera. Exactament quantes pròlogues van demanar, Maria? Tres pròlogues. Tres pròlogues, i Diputació va ser sensible i ens va donar aquestes tres pròlogues, però no ens podia donar una quarta perquè no haguera sigut legal. Per tant, Diputació es va trobar en abocada a fer el que ha fet i nosaltres ens trobem en la situació de que si és cert de que no ens permet fer al·legacions en aquest sentit, perquè ja tenen la informació, vull dir, ja estarien, sí que estem intentant arribar a alguna mena d'acord que permeta la reintegració i sobretot la continuïtat d'aquesta obra. Diputació està oberta, el temps de reclamació d'aquest expedient, si no m'equivoque que la senyora secretària em rectifique, és de 6 mesos o un any, Maria? L'expedient ha d'estar tancat en un any. En un any. Per a
Pues, vale, el que pretenem és tancar en patrimoni les dificultats que n'hi hagin per a que ens diguin com tenim que fer l'obra i tancar una fórmula en diputació per a que si bé ens reclame aquests diners, que d'alguna manera es puga subvencionar novament aquesta obra i, per tant, no n'hi ha bon perjudici econòmic per una qüestió que l'Ajuntament no podia haver fet una altra cosa més que complir la legalitat. Ho feien l'obra i l'incomplíem. No sé què ha passat en Dani. Dani, no el veig. Ah, vale, ja. Vale. O feien l'obra i incomplien la llei o no la feien i no justifiquen la subvenció. Lo que sí que vos demanem és que negocieu que mos retiren per lo menos els interessos, ja que pugen quasi ja 7.000 euros i la veritat que sense haver pogut fer l'obra tindrien que tindre un poc de mà esquerra per saber que no tinguem per què pagar tampoc els interessos. Vale? Després tinc una altra pregunta i és que esta setmana passada ja vaig fer un registre perquè portem des de febrer en registre sense contestar. Exactament, des del 5 de febrer tinguem un registre que no està contestat. El 26 de febrer tinguem un registre que no està contestat. El 6 de març tinguem un registre que no està contestat. El 19 d'octubre, que este és més recent, este és evident, és el d'EPA, tampoc està contestat i és d'esta setmana passada tampoc estan contestats. En el que portem d'any quasi no han contestat ningú registre i alguns d'aquests registres demanen documentació verdaderament sensible de contractes i de coses que s'han realitzat. No voldria pensar que estem amagant res ni que no vulgueu ser transparents, perquè és evident que des de febrer aquesta reclamació porta fent-la 3 plenos, de que només se contesten els registres. O sigui, no puguem dir que no s'ha dit, perquè ho dic tots els plenos, és més, ara ja tingueu un registre demanant els registres. O sigui, no podem anar de més manera. D'acord? Després ens agradaria conèixer en quin punt es troba el tràmit sobre l'expedient sancionador que va obrir que el senyor Antonio a l'empresa que va dur endavant. Al igual que els altres registres, és una cosa que mai ha sigut contestada i és evident que en aquest procés, degut a la implicació directa que té vostè, tindria que ser més transparent si cap que la resta, perquè per desgràcia no és així, ja que mitjançant registres ni mitjançant pregàries en els plenos, estem sabent en quin punt es troba aquest expedient sancionador. Si no... M'escolta? Sí. Si comencem per al final i després al principi. Si no recorde mal, en l'últim plenari el grup Compromís no tenia la informació de l'acord de junta de ple sobre relacionat amb l'expedient que comentes, Dani. Estava mal l'acte, sí. El cas que jo vull dir que sí que se li havia donat al portaveu del PP el document al que feia referència, perquè tu mateixa ho vas dir en l'altre plenari, en eixa part. Dit això, d'este punt, n'hi ha una realitat, i és que n'hi ha un endarreriment en les respostes, i això és de veres, i he d'admetre-ho, i és responsabilitat de l'Ajuntament de millorar aquesta gestió de la resposta ràpida i efectiva, no sols als grups polítics, sinó als ciutadans i les associacions. Per tant, el meu compromís, avui, és que durant aquest mes de novembre, no sols els registres que no han sigut... en els registres que no han sigut contestats i els documents que no s'han pogut veure en temps i en forma, tant els del Partit Popular com els de Compromís, que també, si no m'equivoque, Damián, n'hi ha alguns que estan pendents, no és així? Doncs este mes de novembre pugueu accedir, me compromet personalment a que en el mes de novembre tots aquells documents que heu demanat estiguin a la vostra disposició. En el xicotet matís, que n'hi ha documentació que s'ha de consultar en l'Ajuntament i l'altra que sí que la podeu veure, si no m'equivoque, si dic una cosa que no sigui correcta, la senyora secretària en rectificarà. Aleshores, el meu compromís és que en novembre tindreu tota la documentació.
admetent que n'hi ha un retras en la resposta, no sols en els grups polítics, sinó malauradament, i això crec que ens afectarà més a tots, alguns, els veïns i veïnes, intentarem millorar-ho. També teníem un punt que en l'últim ple també van recalcar, que era l'estat dels camins i la perillositat que tenien els mateixos. Van dir que si en el cas de que no poguéreu reparar-los perquè econòmicament no tingueren els fons, que per lo menos es senyalitzara adequadament. Arribat el dia d'avui i tot està exactament igual. ¿Vale? Està igual de perillós, tots els barrancs estan igual de perillosos, tots els sofàbuls estan igual de perillosos, i no s'han dignat ni a senyalitzar-ho. Això sí que heu de tindre en compte que sou sabedors, sou els màxims responsables de la seguretat dels nostres veïns i dels nostres agricultors en particular, i en cas de que passara algo, és evident que nosaltres demanaríem responsabilitats polítiques, perquè no és que no ho heu vist, sinó que no heu volgut actuar. ¿Vale? I per això m'agradaria que el regidor d'Agricultura em diguera per què no està prenent mesures. Perquè dins de nosaltres no cap que no estiguin prenent. Sí que n'hi ha que estan marcats, però n'hi ha altres que no estan marcats. És a dir, ho vaig dir la setmana passada, però ara és que no ho han pogut fer. Però sí, t'agarra la paraula que esta setmana que ve marquen tots els que falten. Però sí que n'hi ha que estan marcats ja. Jo no sé quins estan marcats, perquè si vols que digui la veritat, correc molt, i per desgràcia, el millor per vosaltres també veig molt, i la veritat que pensant en els agricultors, penso que haurien d'actuar i haurien d'actuar més ràpid. Per mi és una cosa prioritària i s'hauria d'actuar demà mateix. ¿Vale? Passant a un altre punt, ens agradaria saber si la paraula que teníem de que anàvem a tindre una subvenció per pagar l'escultura de Carmen Alborch ja tinguem l'acceptació d'aquesta subvenció, si tinguem la subvenció i si ja ens han abonat els diners de la mateixa, perquè entenc que nosaltres l'haurem pagat a l'escultor i als obrers que diguem fer aquesta escultura. Era una subvenció d'igualtat i encara no està la resolució. Quan... Però vosaltres vam pagar l'escultura? Sí, nosaltres la vam pagar. Nosaltres duguem el pagament a 30 dies en totes les empreses. I de quina partida vam pagar aquesta escultura? Perquè entenc que no estava pressupostada. Igualtat o cultura, no recordo ben bé en quina. T'ho puc averiguar. Vale, averiguen perquè tindrem que valorar si els diners que s'heu gastat en igualtat o en cultura no haurien estat millor destinats per altres coses que per fer una escultura. Que podrà estar millor o pitjor segons que ho vega. No seré jo qui diga que l'escultura no està ben feta, però sí que és evident que en el moment que estem, i monetàriament, en el moment que es troba l'Ajuntament de Castelló, més en partides com a igualtat i tot, que són molt escasses, penso que es tindrien primer que plantejar altres coses antes que aquestes. Més pensant que ha sigut una cosa que va ser parlat de boca, que anaven a pagar museu, que al final ho han pagat nosaltres sense tindre ningú consens ni ninguna partida pressupostària, i això no ha tingut des del principi ningú sentit. No l'escultura, sinó les formes de fer aquesta escultura. I per mi ja he acabat. Vale. Damián, volies afegir algo que t'has deixat tallat, no? Acabar, sí. Simplement estàvem parlant de la viabilitat. M'escolteu ara, Manuel? Sí, està bé. Simplement estàvem parlant de priorització d'extractors, que s'ha comentat així que és una tècnica generalitzada, i simplement volia comentar que per molt que estigui generalitzada no, li ho has traslladat a el seu document, diversos documents tècnics públics, informava que les cubes d'extractors, si no estan degudament netejades, els insecticides que se posen dins de les cubes poden ser molt perillosos, que se pulveritze a la ciutadania i podria suposar un risc de ciutadania ambiental. Entonces, la mesura correcta és les motxilles, que n'hi ha que incidir en els elements comuns com són les papereres i els bancs. I simplement era això, acabar aquesta conclusió. I
Simplement, arran de lo que ha passat en este plenari, que no s'ha permès votar una proposta, des de Compromís m'agradaria anunciar la voluntat de convocar un plenari extraordinari, ja que no s'ha permès que se vote en este... estenem esta proposta a la resta de regidors i regidors que estiguem dispostos a debatre, encara que siga mesures front al Covid, i acceptarem pues, que se sume qui considere per a que per lo menos se debata, i per això pues, com a molt tard el dilluns registrarem la nostra proposta per a que se convoqui un plenari extraordinari. Molt bé, doncs rebrem la proposta. Crec que és en ànim constructiu, ja ho ha dit el portaveu del Partit Socialista, que es podia fer un plenari extraordinari en este punt, on no hi hauria cap problema, i el que sí que seria important és consensuar posicions, que crec que és el que tots volem. Val? I, bueno, seguint les 9:53, donem per a acabat este ple, cuidem-se molt, cuidem-se tots i ens veiem. D'acord? Bon cap de setmana. Bon cap de setmana, bona nit, adéu. Bona nit. Adéu.